La recerca, per Glòria Corrons, capítol 1. No sabia si l'enyorava. No sabia si el buit que hi havia a la seva vida, d'ençà que ella se'n va anar, es devia a la tristor, a la indignació o simplement a la sorpresa o a les tres coses a la vegada. Al principi va pensar que tornaria de seguida. Què faria ella sense ell? Lluny de casa seva i del seu ambient. L'Agnès no era més que un adolescent que havia crescut. Ell sempre havia satisfet tots els seus capricis, no tenia cap raó per deixar-lo. Havia estat, sens dubte, un rampell més de nena petita. Fins a cert punt, comprenia que era lògic que ella sentís la necessitat de tenir aventures i potser reafirmar-se com a dona. L'Agnès travessava una etapa crucial de la seva vida. Envellir no és fàcil quan s'ha estat bonica i admirada, però a mesura que passava el temps i ella no tornava, l'Enric va començar a preocupar-se i la indignació el va desbordar. Com podia ser possible que hagués fet una cosa així? No hi havia cap motiu que ho justifiqués, ja que per més que s'ho preguntés a ell mateix, no tenia res a recriminar-se. Es va casar enamorat. Era bonica, simpàtica i prou intel·ligent com per a ser la seva dona. No en excés, això no ho hagués pogut suportar. Detestava a la dona que s'enfrontava a l'home en el pla intel·lectual. Però tampoc era beneita, perquè es podia conversar amb ella sense grans controvèrsies. Havia rebut una bona educació, per la qual cosa podia portar-la al seu costat i sentir-se segur que no el deixaria malament. Això era essencial en un home important de negocis i ben considerat a la bona societat. Ell la compensava amb tota mena de regals i sempre havia accedit a les seves demandes. Mai no li havia negat res. Quan la onada d'ira va cedir, un nou sentiment va ocupar el seu lloc. Es sentí profundament humiliat. Centenars de dones haurien desitjat estar casades amb ell. Podia rescabalar-se fàcilment de la seva pèrdua, amb una altra dona més jove i encara més bonica, si cal. Però no ho va fer. Per primera vegada a la vida tastava les fels del fracàs. Sempre havia cregut que el pitjor que podia passar-li a la vida era un daltabaix econòmic. Havia lluitat amb dents i ungles per obtenir la posició que ocupava, malgrat que no va començar de zero. Havia duplicat i fins i tot triplicat l'herència dels seus pares. Els diners no eren ja el seu problema. Llavors va desitjar el poder i ho havia aconseguit també. Malgrat tot, cap d'aquelles dues coses podien tornar-li l'Agnès i el fet de no tenir-la la feia doblement desitjable. El seu orgull havia rebut un cop molt dur. Ja no sabia si l'estimava com abans. En realitat, mai no s'ho havia plantejat. Havia estat molt ocupat treballant per aconseguir els seus objectius. Ho donava tot per fet, ella li pertanyia. L'amor no tenia per què qüestionar-se. Però a mesura que el temps anava passant, altres coses van començar a neguitejar-lo. Coses com si no hi hauria a la vida quelcom més important que els diners i el poder, i què podria ser, ja que probablement ell no ho tenia. Mai havia pogut donar-li a l'Agnès, i la melangia començà a apoderar-se d'ell i la seva seguretat. Tot el que ell havia cregut inamovible va trontollar. Un cop que va comprendre que allò era l'únic que desitjava, la seva absència va deixar de fer-li tant de mal. Si aconseguia trobar-la i que ella s'expliqués, se sentiria tranquil perquè fos el que fos, ell ho aconseguiria per ella. I li donaria, no ja perquè tornés al seu costat, sinó perquè ell sempre havia obtingut el que havia volgut a la vida, seva i dels altres, i no podia suportar la idea de sentir-se frustrat per alguna cosa. Així doncs, la cercaria per tot arreu, regiraria cel i terra per trobar-la. Ell era un home de recursos, contractaria els millors detectius del país, oferiria recompenses esplèndides, mobilitzaria emissores de ràdio i televisió, utilitzaria qualsevol tipus de mitjà. Fos el que fos, tenia diners
i la influència necessària per poder-ho fer, i la tenacitat i la paciència suficient per esperar. Aquella idea va allunyar la seva incipient depressió. Tothom es va commoure davant de la seva tenacitat per recuperar la seva dona. Tothom suposava que l'amor era el que l'impulsava a una recerca tan desesperada. Ningú va ser capaç d'intuir, ni tan sols per un moment, que el veritable motiu de la seva desesperació no era altre que el seu orgull ferit des del més profund d'ell mateix i poc o res tenia a veure amb l'amor. Començà, doncs, la seva recerca i aviat li arribaren les primeres notícies. L'Agnès era al camp treballant en una granja, pel que semblava a canvi de sostre i menjar. Si li haguessin dit que havia anat a viure a un altre planeta, no li hagués semblat més estrany. L'Agnès, fent-se malbé les seves precioses mans, munyint vaques i exposant el seu cutis del que se sentia tan orgullosa sota el sol i l'aire de les muntanyes, vivint i treballant com una camperola, evidentment allò era una prova de que s'havia tornat boja. Canviar una vida plena de comoditats i luxes per una existència dura i ingrata com aquella. Forçosament havia de ser una excentricitat de qui ja no sap què vol, precisament per tenir de tot, tal com havia suposat, i fins i tot va estar a punt de suspendre els seus plans d'anar-la a cercar. Però s'ho va rumiar i va decidir que ja estaria penedida de la seva estupidesa i no sabria com tornar. Li demostraria la seva magnanimitat facilitant-li el camí. Òbviament no s'ho mereixia, però tornar-la a veure submisa i agraïda el compensaria de totes les estones dolentes que li havia fet passar. No podia negar-se a ell mateix aquella satisfacció. Es deia que de cap manera el movia el desig de tornar-la a tenir al seu costat. Només el plaer de veure el seu fracàs i potser fins i tot li convenien un parell de dies de descans. Últimament havia treballat massa i no es trobava gaire bé. En realitat feia ja temps que el seu metge li venia dient que s'havia de prendre unes vacances. Fins i tot havia aconseguit espantar-lo amb la por d'un probable infart si seguia mantenint aquell ritme d'activitat contínua. Reconeixia que ja no era tan jove com abans? Sí, es permetria un parell de dies, ni un sol dia més, i ho faria el més aviat possible. Va aconseguir fer-se un forat en el seu dens calendari, ajornant alguns importants afers, i va començar el viatge, sol, en el seu gran i luxós auto, en un esplèndid dia de tardor.